El servei social era, segons la senyora Pilar Primo de Rivera, la substitució de les dones al servei militar dels homes i ens preparava per les tasques domèstiques. El servei social era una prestació amb la que les noies anàvem a classes de cuina, a classes de costura, a classes de feines de tasques de la casa, escombrar, netejar la pols, i a més hi havia una formació religiosa. Si estaves treballant actualment i podies demostrar-ho, el servei social era curtíssim, era un pur tràmit. Jo llavors no el tenia fet quan em va sortir el viatge per anar a Portugal, vaig anar a l'oficina dels passaports, em van dir que no podia sortir, però que si jurava que al tornar el faria, em feien el passaport. Efectivament, vaig fer una declaració jurada i quan vaig tornar, el primer o el segon que vaig fer va ser a l'oficina. Llavors allà em van assignar un espai per fer el servei social. Primer em van dir 6 mesos als vespres, quan jo sortís de la feina, però al final es van convertir en 3 mesos. O sigui que per mi va ser un tràmit amb el que realment no vaig tenir cap problema, m'ho vaig passar especialment bé. Vull dir, totes les senyores que ens donaven classes, el lloc era increïble, és a l'Institut del Teatre del Sant Pere més baix, com la cuina, després han fet obres de teatre i la cuina estava feta pel servei social. O sigui, un lloc amb el que realment no van aconseguir que odiés el servei. Vaig pensar que era un tràmit que no calia, però que tampoc em va suposar cap problema.